fueron dados a conocer al Ayuntamiento Pleno en sesión del 28 de julio del 2011, cuando se dio cuenta de la aprobación de la liquidación del presupuesto y se dio cuenta de cuáles eran las principales ratios económicos financieras del resultado presupuestario y el remanente de tesorería para gastos generales de la corporación en aquella fecha del 28 de julio del 2011. Dentro de este expediente de cuenta general, en su día también se tramitó en la Comisión Especial de Cuentas en fecha 3 de octubre del 2011. Se ha tramitado el procedimiento previsto por la normativa y se somete a la propuesta de la aprobación por el Ayuntamiento Pleno los datos correspondientes al ejercicio del 2010, que han sido tratados en diversas ocasiones, como he anunciado anteriormente, pero que resumo una vez más, que serían: resultado presupuestario sin ajustar, 84.727,37 euros. Resultado presupuestario ajustado, menos 291.174,10. Remanente de tesorería total, 570.222,35 euros. Dudoso cobro, 20.000 euros. Remanente de tesorería afectado para gastos con financiación afectada, 445.230,56 euros. Remanente de tesorería para gastos generales, 104.991,79. ¿Alguna cuestión? Sí, bueno, nosotros podemos decir así que lo que nos parece extraño es que se apruebe, se tanque un presupuesto en un remanente de tesorería de 105.000 euros y al pleno siguiente, l'any 2011, al primer pleno de l'exercici 2011, se paguen factures pendents de pagament, el que se diu reconeixements estratègics de crèdits. Inclús el pleno després de les eleccions generals se'n torna a treure un altre paquet, el qual supera els 500.000 euros del pressupost de l'any 2011. Tampoc ens pareix molt clar, ens pareix algo estrany que en dubtós cobrament hi hagi 20.000 euros al tancament del pressupost quan tenim un pendent de cobro de 2.760.000 euros. Des que del pressupost que estem parlant n'hi ha 1.635.000. L'Ajuntament de Picanya té del pressupost del 2010 1.135.000 euros pendents de cobrar, de pressupostos anteriors 1.635.000 i sin embargo consigna en dubtós cobrament 20.000 euros. Ens pareix que això és una quantitat ficar de qualsevol manera per a donar un tancament de pressupost positiu. Després, tampoc podem donar per bo el tancament del pressupost quan en pendents de pagament n'hi ha 2.918.000 euros més, el qual ja ens pareix, com alguna vegada hem dit, que s'està complint en les obligacions de crèdit que se van aprovar, però que l'endeutament és molt major del que legalment s'està dient. A l'ella que afegir-li aquests 3 milions d'euros. Per tant, estaríem en contra de l'aprovació del tancament d'aquest pressupost. Sí, bueno, els números, Miguel, n'hi ha que tratar-los com toca. No hi ha coses que no són. L'any 2009, l'Ajuntament de Picanya tenia un deute de 9 milions d'euros, l'any 2010, 8.400.000 euros, 2011, 7.400.000 euros, i per al 2012 s'espera tancar l'any en 6.134.000 euros. Una amortització aproximadament de deute de 1 milió per any. Jo crec que s'ha complit en demasia el pla de sanejament que va ser aprovat. El nostre deute actual serà a finalitzament de l'any 2012 del 87,60% i per tindre ràtios de comprovació de habitant, ara mateix el 2012 l'acabarem amb un deute de 528 euros per habitant, quan fa 3 anys era de vora 900 euros per habitant. S'està fent un esforç per tancar deute pressupostari i ja puguem fer-ho durant 3 anys. Resultats innegables i objectivament molt favorables. Si analitzem altres administracions autonòmiques, per exemple,
quan fa 3 anys el deute per valencià que teníem per part de la Generalitat Valenciana era de 2.800 euros per habitant, actualment estem vora 4.000 euros per habitant. Mentre que la Picanya està fent un esforç pressupostari ajustant els ingressos als gastos, per part de les administracions no ho fan. I jo voldria aprofitar també així per a dir que totes les factures, com molt ben has reconegut ara, no així el plenari passat, totes les factures de l'Ajuntament de Picanya estan comptabilitzades, estan en el número de compte 413. Això de factures en el caixó, en aquest poble no ho coneixem, ni ho tenim. Entonces, vull deixar-lo clar perquè ja en diversos plenaris s'està dient això de les factures en el caixó, el qual és totalment cert. El número de compte 413 se pot veure les factures que estan fora de pressupost o de gastos extrajudicials com extrapressupostaris, com has comentat abans. Així no s'amaga res, mai s'ha amagat i no se va amagar. Que n'hi ha factures que queden fora del pressupost? Sí, és cert, però que estan comptabilitzades també, que estan damunt de la taula també, que se poden comprovar també. El nostre vot és favorable.